Molt bona tarda. En primer lloc, agrair a totes les persones, a tot l'equip que està desenvolupant aquest projecte de Vic Ciutat Cuidadora, que molts de vostès ja saben doncs, la importància, la rellevància i el ressò de tot l'ampli ventall de programa i activitats que estan duent a terme. En aquest cas, ens van demanar com a Hospitalitat de la Mare de Lourdes si volíem ser entitat col·laboradora. Evidentment, doncs, dir que va ser doncs, escolta, un plaer no? que persones com les que estan fent aquest dia a dia doncs, ens ho demanessin. I aquí estem una miqueta, doncs, també acompanyant, molts són membres que deuen tenir una mica de vincle o de coneixença de l'hospitalitat, altres que no. Donar les gràcies al doctor i company Xavier Gómez per tota la tasca que està fent, no només amb aquest programa, sinó amb tot el que ell ha anat desenvolupant i està desenvolupant amb el tema de cures pal·liatives, d'atenció a malalts, en situació terminal, en situacions de final de la vida, amb quines decisions hem de prendre, se'ns aconsella prendre, que és una mica el tema central de la xerrada de debat que farem avui. I en aquest cas, doncs, representar com a actual president de l'Hospitalitat de Vic, i pels que no ens coneguin, tot i que és una entitat que com a mínim d'oïdes segurament qui més qui menys doncs, coneix, no? És una entitat que té molts anys, l'any passat vam fer l'acte central, l'acte potser més emblemàtic que la gent coneix, és el pelegrinatge amb malalts, persones grans i discapacitats que ens emportem a Lourdes. Els que tenen una mica més d'anys segur que se'n recorden encara d'allò del mític tren de Lourdes, no? Quan la gent arribava amb el tren de Lourdes a l'estació de Vic, era i és encara un aconteixement important a la nostra comarca, perquè és tot l'àmbit comarcal i ara ja no hi ha autobusos, anem amb el, perdó, no hi ha els trens, anem amb els autobusos, però continua tenint aquesta essència de l'arribada i la sortida de les persones que acompanyem. Això què vol dir? Que, per exemple, amb aquest acte central que val a dir que s'organitza agafant tota la diòcesi del bisbat de Vic i que també en aquest mateix acte del pelegrinatge ens ajuntem amb tota la diòcesi de Solsona. Què representa? Que ens emportem una xifra que sol passar, aquest últim any passàvem de les 700 persones, entre persones malalts, per dir d'alguna manera, o grans, o discapacitats, que cada vegada el terme de malalts o discapacitats el anem traient una mica del nostre vocabulari. Tot això amb un elevat nombre de persones voluntàries que sense ells i que també aneu tractant amb aquestes xerrades el voluntariat no seria possible i que són persones que destinen 5 dies de la seva feina, de les seves vacances, a anar a ajudar amb els diferents serveis que poden o han de prestar a Lourdes. Això no és només el que es fa durant l'any, tot l'any a nivell de les diferents comarcals doncs, hi ha un seguit d'activitats continuades sempre amb aquest vincle d'acompanyar a totes aquestes persones que requereixen de la nostra atenció i per tant és una entitat social de voluntariat, d'acompanyar, d'ajudar les persones, d'escoltar-les una mica amb tots aquests valors que realment és el que ens caracteritzen i que també vincularem una mica amb la xerrada que ens farà el doctor Gómez. Per tant, res més, ja acabo aquí la meva presentació. Repeteixo, moltes gràcies per pensar en l'hospitalitat i company Xavier Gómez, quan vulguis, endavant. Gràcies a tots per assistir. Bé, bueno, moltes gràcies, Xavi, perquè ja fa anys que ens coneixem com a col·legues. També veig que hi ha més col·legues aquí. Jo crec que és millor que fem un col·loqui que una xerrada, perquè és molt avorrit fer una xerrada i és molt interessant fer un col·loqui perquè tothom pugui participar. I el tema que volíem tractar avui amb un debat amb tots vosaltres és com prenem decisions quan tenim una malaltia avançada i com ho fem o com hauríem de fer-ho, quines dificultats tenim no? Per prendre decisions respectant els valors i preferències de les persones fonamentalment i de les famílies i dels professionals. No? Aquest debat es fa en el context d'això que ha comentat Xavier Ferrés, que és
el projecte de Vic Ciutat Cuidadora, que ara entra en el tercer curs. Aquest projecte és un projecte que liderem conjuntament amb l'Ajuntament de Vic, l'Àrea de Benestar Social i la Càtedra de Cures Paliatives de la Universitat, amb diverses organitzacions que ens han ajudat, associacions de veïns, escoles, organitzacions de voluntariat com el Tupí o altres organitzacions de caràcter religiós o de voluntariat com la Creu Roja, i amb totes aquestes organitzacions, que eren un total de 48, vam elaborar aquest projecte, aquest programa, que té dos objectius fonamentals. Un és com podem millorar les actituds socials i culturals envers el final de la vida, que és aquesta discussió que té una vessant social, que cultural, però una vessant personal també, de veure com considerem el final de la vida com una cosa natural, perquè de fet és bastant freqüent que ens morim, és molt freqüent que ens morim, o seria quasi del tot freqüent, i per tant, ja que és tan freqüent, potser millor que en parlem i que puguem parlar-ho amb naturalitat i a més mirant de veure com aquest final de la vida pot ser una etapa que sempre és difícil, mai és fàcil, però que pot ser també enriquidora, i què podem fer per ajudar la gent que la viu. Per tant, hi ha una part més social i cultural d'aquest projecte, que és aquest segle que hem fet, que és informatiu i cultural. Té una vessant formativa també, que és com capacitem a les persones per donar suport a altres persones, tant a través del voluntariat o a través de aprendre com es pot enfocar el dol o com es pot ajudar a les persones amb dol. I té una vessant que comencem aquest any, que és més de caràcter assistencial, que és com podem acompanyar a persones que estan en aquesta situació de malaltia avançada i que a més tenen necessitats de caràcter social, fonamentalment la solitud, que és una epidèmia del nostre segle, que és la gent gran que viu en solitud, o gent no tan gran que viu en solitud una malaltia avançada, o que té situacions com la pobresa extrema, o les dificultats d'accés, o bé els conflictes. Gent que, a més de que té una malaltia avançada o diverses malalties, també té una situació de necessitat de caràcter més social. I per tant, aquest any comencem aquesta fase. Clar, quan vam contactar amb vosaltres, el primer és l'admiració per aquesta experiència de 50 anys o més de 50 anys de portar gent, que també hi ha un factor de conviccions que també és molt engrescador i respectable, i que la majoria són persones que tenen dificultats o bé limitacions o bé capacitats diferents o bé malalties, és a dir, que realment és admirable la feina que heu fet, i com deies tu, em sembla que tenim moltes coses en comú, que són el respecte per les persones que estan en una situació de vulnerabilitat, que és un dels punts que jo crec que és rellevant amb això. Jo prefereixo parlar des d'aquí perquè, si no, així em moc una mica millor i controlo que la gent no s'adormi o que... perquè ara a aquestes hores ja estem més cansats. No, és per això només. Així podeu estar més a prop. Podríem dir que, per enfocar aquest tema, ja dic, el programa té aquests objectius i fa aquest tipus d'activitats, i entra ara en el tercer any. Ara vinc de Girona, que també adoptarà un programa com aquest, i a Manresa també, i altres ciutats, que són ciutats que proposen cuidar millor la gent que està en aquesta situació. Podríem començar amb el que es diu l'epidemiologia, que és quantes persones tenen aquestes situacions i què els hi passa. El primer és que això dels catalans ens morim al 100%. Ja sé que hi ha Departament de Salut i hi ha ajuntaments, però resulta que ens morim. El punt 7 diu que no, però jo crec que també es morirà. Hi ha
ja ho veurem, però ell diu que ho nega, però jo crec que és una mica delirant que ho negui. Però el 75% de les persones que es moren a Catalunya es moren després d'un procés crònic, d'una malaltia crònica que va evolucionant. Això és important perquè no ens morim de cop, sinó que la majoria ens morim després d'una o diverses malalties que són, que diem, malalties cròniques. I aquestes malalties cròniques, una és el càncer, que és la més coneguda, però són més freqüents malalties diferents del càncer, per exemple, les que diem neurològiques, les demències, per exemple, l'Alzheimer, que és una malaltia crònica que genera molt impacte i que dura molt temps, o, per exemple, malalties cròniques del cor, del pulmó o del ronyó, és a dir, el que diem insuficiències dels òrgans. I, a més d'això, el més freqüent no és tenir només una malaltia, sinó tenir diverses malalties i diverses condicions que diem. O sigui que, sobretot amb gent gran, aquí sou tots bastant joves o no sou del tot grans, però més o menys quan les persones tenen més de 75 o 80 anys no tenen només una malaltia crònica, sinó que en tenen diverses. I és molt poc freqüent que només tinguin una, tot i que pot passar, però normalment tenen diverses malalties, que són tenir diabetes, la pressió alta i, a més, artrosis i, a més, una mica d'insuficiència renal i, potser, pots començar a tenir demència. Això li diem als metges, que sempre diem coses perquè no les entengui ningú, li diem multimorbilitat, o sigui que tenim diverses malalties. O una cosa que també passa, que són les condicions, que no són malalties, per exemple, la fragilitat de la gent gran. La fragilitat és una condició física que va en la que les persones perden capacitat, és com si se'ls acabés la bateria, no? Perquè tots tenim una finitud, i llavors tenen fragilitat, van perdent capacitat d'activitat física o d'altres activitats. Això es diu fragilitat. O la demència, que és per diverses causes, una és l'Alzheimer, però n'hi ha més, que un va perdent capacitat de coneixement o la memòria o té trastorns del coneixement. Això és una altra causa que és una condició, no és només una malaltia, sinó una condició. O la dependència, que és que un perd capacitat física. És a dir que el més freqüent, degut a l'envelliment de la població, és que tenim no només una malaltia crònica, sinó diverses malalties que s'ajunten i això és que d'una manera progressiva va generant més problemes i va generant més dificultats i sovint causa la mort de tres quartes parts de les persones a Catalunya. És a dir, que això és molt freqüent. Després hi ha un 25% que es moren de causes agudes, que són o tenir un accident o tenir un infart o una feridura que és mortal al primer moment, és a dir, que hi ha causes agudes i causes cròniques d'això. Això és el primer. O sigui que estem parlant de quelcom que és molt freqüent. I si ho mirem des del punt de vista de quantes persones tenen aquestes condicions, sabem que el 4% de Catalunya té malalties cròniques que li diem complexes, té diverses malalties. Complexes vol dir que necessiten tractament o necessiten suport o que tenen impacte sobre la seva vida quotidiana. Imaginem una persona gran que té hipertensió alta, que té diabetis avançades, que té artrosis, que té obesitat i que no li funciona de tot bé el cor. Això és freqüent, hi ha molta gent que té totes aquestes coses, molt sovint relacionades, i que les té cada vegada més complexes. Quan un comença a tenir una diabetes es pot trobar bé durant molts anys, però després es pot complicar i pot avançar, no amb tothom, però amb alguna gent, i si a més té la pressió alta i si a més té insuficiència cardíaca, el cor no li funciona tot bé, és a dir que es van acumulant malalties i dèficits al llarg del temps. Doncs això és el 4,5% de la població, és a dir que ja podem veure
a una ciutat com Vic o una comarca com Osona o a Catalunya com a nació, que quanta gent pot tenir això. I l'1,5%, que són 140.000 persones a Catalunya, tenen, a més d'això de les malalties cròniques, tenen el que diem un pronòstic de vida limitat, és a dir, que les malalties cròniques li causaran un deterior progressiu i la mort al cap d'un temps. No immediatament, sinó al cap de 2 o 3 o 4 anys. No sé si m'explico bé, que és que les malalties es van acumulant, van progressant i llavors arriba un moment que tenim una limitació pronòstica. Tots tenim una limitació pronòstica, però amb més o menys pressa o més o menys temps, perquè bueno, ja ho deia el Marc Pol, que tots en algun moment tenim això, però hi ha gent que perquè té diverses malalties i van progressant, sabem que té un temps de vida més limitat. I quan els identifiquem, doncs, sabem que passarà això. Aquí tenim un metge d'atenció primària, veig a la doctora Serarols, que és una gran especialista d'atenció primària, que avui els metges d'atenció primària estan, estan protestant perquè no els tracten bé, i jo també vull dir que és veritat que no els tracten del tot bé, i els haurien de tractar millor, els haurien d'estimar una mica més. No la gent, que ja els estima molt, sinó els que els haurien d'estimar més. Llavors, per tant, el que tenim és un conjunt de població que té tot amb graus diferents de complexitat i amb graus diferents de temps d'evolució, va acumulant aquestes malalties. I això té impacte físic, perquè llavors perdem capacitat física, té impacte psicològic, té impacte social, perquè afecta també la família, especialment les persones amb demència, Alzheimer, que durant anys, no?, de 8 o 10 anys, tenen dificultats, i té impacte també el que diem espiritual transcendent, perquè posa en dubte o en tensió el sentit de la vida o la qualitat de la vida, i per tant són gent que pateix, perquè la condició més important d'això, la conseqüència més important, és el patiment. A més de que un pot tenir dolor, pot tenir ofec o pot tenir debilitat, el patiment és la conseqüència més important de les malalties cròniques avançades. Esteu d'acord amb això, que tenim aquesta situació, de que ens morim? Per tant, val la pena que en parlem. Bé, i el tema d'avui seria de veure com amb aquestes fases diferents podem veure quins criteris tenim per com ho decidim, com expressem i com compartim les decisions amb aquestes fases diferents de l'evolució. D'acord? Llavors, i m'agradaria que participéssim tots, i al final podríem parlar de quines coses fan que un visqui aquesta situació en pau, no? Que no dic que es mori, sinó que visqui aquesta situació en pau, i quines són les condicions que ho faciliten. D'acord? O sigui que podríem fer això, podem estar un rato, avui no jugar al Barça, o sigui que podem tenir una mica de temps per parlar-ho i per el que us preocupi també d'aquest tema. Llavors anem a veure la primera part, que és quan un no està malalt o està molt poc malalt, com pot planificar o prendre decisions sobre el seu futur d'atenció. No? Sabeu com... Que ho sabeu això? Algú ha fet una cosa que es diu testament vital o directiva anticipada? Sí? A veure quanta gent ho ha fet. Molt poca gent, I podeu explicar el que és, doctor Pol? No cal que expliquis el teu, però vull dir, el doctor Porta és un gran especialista, precisament. És encara, perquè no ha perdut el coneixement. Que és un endocrinòleg, i dius que has fet el testament vital. I què, com ho has fet? Bueno, sí. D'acord, d'acord. Davant de substància, davant de...
decidir què és el que vols... Bueno, se'm sent o no? Sí, sí. Però se sentirà millor amb això. Senzillament per planificar algunes de les coses que tu voluntàriament decideixes per la teva vida, perquè primer els altres, els familiars, no es trobin en l'embolic d'haver de prendre decisions que era convenient que les hagués pres un mateix. Llavors això treus ja molta força o problemes als familiars més directes. Segona cosa, si un té alguna preferència del que vol que es faci al final de la seva vida, ho pot plantejar ja anteriorment, voluntàriament, de la mateixa manera que fas un testament que les coses que tu tens, en qui les vols donar, doncs en aquest moment és la teva vida, com vols que sigui tractada en el final, quan et presentis. I llavors això pot portar alguna decisió que cadascú sigui particularment prengui en concret. I totes em sembla que són vàlides. Sí. Són individuals i són respectables. Algú més afecta, vital, i vol comentar-ho? Vostè ha dit, vostè també? Jo ja fa molts anys. Ja fa 15 dies. M'hauria de tornar a llegir el que vaig firmar. Ah! Bueno, si ho va escriure. No ho va escriure? No, ho vaig escriure, no. És el que deien els impresos. Vol dir que no sé exactament què vaig firmar ara. Home, potser que ho revisi, doncs. Sí, això, potser sí, perquè en Selma era sobretot llavors era perquè no ens allarguessin la vida inútilment. I esclar, suposo que ara als hospitals això ha canviat. No sé. No sempre. No? No. Bueno, jo confio que els impresos estiguin bé. Bueno, millor que ho revisi, no? I vostè també ho ha fet? Sí? A veure... al final de la vida, de la meva vida, el que han de fer. Si vols donar el cos o el que sigui per donar més vida a altres persones. Està bé. I després, doncs, la part religiosa també, com ho sé entendre. I el que més o menys et pregunten el testament. Està bé. O sigui que algú més vol comentar que ho hagi fet o vol comentar-ho? Bé, el testament vital, hi ha, com diu vostè, hi ha unes fórmules. Per exemple, el Col·legi de Metges té una fórmula. Els metges d'atenció primària, com la doctora, no? I tenen maneres de fer-ho, i de fet, el recomanable és parlar-ho amb el metge d'atenció primària, la infermera, perquè ells tenen aquests formularis que deia vostè, que són documents bastant organitzats, per no deixar-se coses, i hi ha formularis del Col·legi de Metges. Ara és una decisió individual, perquè els valors, el que expressa són els valors. Però també és un exercici d'autonomia, no? Que és, jo penso com m'agradaria que m'atenguessin, no? I expresso els meus valors. O sigui que encara que no estigui actualitzat, si vostè, per exemple, que diu no vull que m'allarguin necessàriament la vida, ja està expressant uns valors. Perquè vol dir que si vostè no pot decidir perquè està en coma o perquè hi és irreversible, no vol que facin mesures extraordinàries per allargar la vida que no tingui sentit perquè estigui en coma. Per posar un exemple, que el testament vital té molt sentit sobretot per si vostè no pot prendre decisions. O per exemple, abans que algú tingui un Alzheimer o quan està en una fase molt inicial, perquè després tindrà dificultats per decidir. O sigui que és important que es faci i expressa valors. Doctora, tens alguna cosa a afegir? Marta, vosaltres és freqüent que us ho demanin? No. Ara parlem. Sí. No és molt freqüent, però sí que cada vegada hi ha més sensibilitat per aquest tema, no? I està bé que cada vegada ho traiem més a les consultes i en parlem, no? El que passa és que una cosa és parlar-ne quan no ha passat res, no? Sí. Des de la perspectiva de dir, per si de cas algun dia doncs no puc decidir, i l'altra és quan les coses van mal dades, que llavors la situació canvia i és més complexa, no? I jo crec que aquest és el punt crític, no? Sí, exacte. Home,
vostè diu, si ho parlo amb la família... Bueno, però de tota manera, nosaltres, jo crec que estaríem d'acord amb la doctora Serrarol i el Xavi i el exdoctor o el doctor Porta, que val la pena fer-ho, perquè en situacions de crisi de vegades hi ha divergències familiars. I nosaltres ens hi trobem, els professionals ens hi trobem, que potser en una situació com aquesta que deia, de que el malalt no pot prendre decisió perquè està en coma o està difícil, hi ha decisions a prendre que si això està formalitzat són molt més fàcils de prendre que si no ho està, perquè imaginem que hi ha dos fills, ho dic perquè jo he viscut situacions complicades. Igual que els notaris diuen que s'ha de tenir testament, no? Encara que hi ha una regulació que si un es mor, les seves pertenències passen a la família i tot això, però tots els notaris diuen millor que ho tinguis fet, doncs el mateix recomanem nosaltres. Llavors, el problema que té això, la dificultat que té la pega, és que, com deia vostè, un ho fa i molts anys abans, i si no és molt, diguem-li, genèric, és molt difícil d'interpretar. Jo sempre poso un exemple. Imaginem que un diu, jo no vull que em posin sondes, si estic en aquesta situació, però vosaltres sabeu que hi ha una cosa que és la retenció urinària, que si no et posen una sonda les passes molt canutes. És a dir, que tens agitació, tens dolor, i per tant, si dius no em posin sondes, doncs és un problema, no? O sigui que cada vegada més es recomana que sigui, diguem-li, genèric. Per exemple, el que vostè ha dit és que no m'allarguin necessàriament, no? És a dir, que no me la precipitin sense que també... O sigui, no? Vull dir que els dos extrems... Bueno, vull dir que perquè quan diuen que no m'allarguin necessàriament, normalment una posició que jo veig molt defensiva és... Jo he vist situacions, no?, de gent que li fan el que es diu aferrissament terapèutic, que és... això li va passar al Franco, no?, que és aquest senyor que ara està una mica actual, però ara s'ha actualitzat. Però vull dir que l'exemple és que va estar en un servei d'intensius i li van posar no sé quants litros de sang, però és com un paradigma del que diem sobretractament o aferrissament. Llavors, és normal que la gent tinguem, no?, i tingueu aquesta posició de defensa de dir, home, jo no vull que em passin aquestes coses. O sigui, és lògic, però jo aconsello que sigui una mica més genèric, volent dir que, per exemple, jo dic que la meva família tingui que veure, que és el que deia vostè, però designo una persona. No, no és tota la família, sinó una persona, el teu marit, la teva dona, el teu fill o la teva filla, perquè llavors ja, si hi ha divergència, has delegat, i això és molt aconsellable quan algú comença a tenir una demència. Que és... Segon, jo prefereixo dir que m'atengui un bon equip, per exemple, un equip d'atenció primària competent i un equip de cures pal·liatives. Perquè sé que si hi ha aquests dos equips i treballen junts, les decisions que prenguin seran probablement encertades. I dic, no vull ingressar en un hospital que no tingui cures pal·liatives, perquè em sembla que en aquest segle ja és inadmissible que un hospital no tingui un equip de cures pal·liatives. I també vull que hi hagi un equip, el que es diu una comissió de bioètica o d'ètica, un comitè d'ètica assistencial, perquè si tenen dificultats en prendre decisions, puguin prendre-la així. O sigui, no he dit allò de la sonda o no, i per suposat que no m'allarguin necessàriament ni que tampoc la precipitin deliberadament. O sigui, que la meva mort sigui el més natural possible i que hi hagi música de Bach. També ho dic això, perquè està molt bé. Home, o, per exemple, bueno, coses de viva... Podríem fer una llista, ja vam fer una sessió de la música que vols escoltar en el moment de la teva agonia. Això vam fer una sessió... Clar, hi ha gent que deia el Parsifal, dic, home, és una agonia molt llarga el Parsifal, perquè són 5 hores i mitja. Però, per exemple, hi ha, bueno, coses que, això és personal, va ser molt interessant aquesta sessió, perquè la gent pensa en el funeral, perquè abans del funeral, en general, t'has de morir, perquè et fa... I llavors,
A vegades m'ha parlat de la música que li agradaria escoltar, que vam fer i va estar bé, va ser molt... Bueno, jo us ho recomano, no cal que ara ja no la farem aquesta sessió, però podem repetir, perquè la veritat és que és interessant que si un està així mig en coma, doncs que et posin, no sé, el condem del dia, jo dic, home, doncs és un... faria molt sentir això, no? Llavors, ja, aquesta sessió ja hi havia els de Santa Creu i ja va fer la llista de músiques per tenir-lo preparat. Però és veritat que això és un exemple, aquest és més simpàtic, d'una cosa que un proposa, perquè això vol dir que m'agradaria estar en un lloc que hi hagi música o que la pugui sentir. I després hi ha molta gent que parla de que prefereix morir-se al domicili. Bueno, això és un desig també, que un... Però el que passa és que aquest és un altre exemple també de coses que un desitja però que de vegades no són possibles. Per què? Doncs si un té una situació molt complexa de símptomes o de patiment, de vegades el domicili és difícil. L'altra cosa és que ha de tenir una família que sigui capaç de cuidar. Està sol, ha de tenir un bon equip d'atenció, per exemple, en el cas de Vinçut, solucionat. Accessible, Bueno, és que és així o no? Jo sóc client de Vic Sud i perquè som molt bons. I llavors, doncs, això, però si està en un lloc molt lluny o l'equip d'atenció primària no hi va o no té família, per molt que un hagi dit això, o té una situació molt complexa que requereix moltes intervencions, no? Oxigen i tal, home, és complicat. Però llavors, si ha dit això, vol dir que hem de procurar que es mori com a casa, com si estigués... Sí, és a dir, a mi m'agradaria rodejar no complex, és molt complicat, que puguem estar en una unitat com si estéssim a casa, que vol dir que la família hi pugui estar, que pugui sentir la música aquesta de Vivaldi i que estiguem tranquils en allà. No sé si m'explico, és a dir que... Però si un ha expressat això, ja sabem, l'equip que l'atengui, que hauria de fer un esforç, sempre que pugui, per poder-lo atendre al domicili. D'acord? Això són exemples, i jo crec que la millor recomanació és que els que no ho hagueu fet, que és la majoria, no aneu corrents demà perquè estan de vaga, però vull dir que el dilluns de la setmana que ve aneu gradualment, no tots d'acord, doctora, que vingui, aneu al metge de capçalera, la metgessa de capçalera, i dieu, escolta, m'agradaria fer aquesta discussió, perquè a més d'omplir aquest paper, el que fareu és començar a practicar el que es diu l'autonomia de decisió personal. Començareu a discutir amb els vostres professionals que us atenguin la manera de prendre decisions. Estem d'acord? Molt... Buscar documents de notari? Sí, també. Això es pot fer amb un notari o al metge de família. Jo recomano el de família perquè és el que està... Jo he buscat els dos llocs, tinc els dos impresos. Ah, molt bé. I que m'ha convençut. Perquè per la gent de peu, de carrer, i no de carrera, doncs a vegades hi ha coses que trobes complicades. I una mica la por que m'envien a l'altre barri abans que toqui. Doncs llavors vostè ha de... Si no ho entenc, no vull... Doncs llavors vostè parli amb el seu metge o la seva metgessa de família... I li diu això que ens està dient. No, no, jo he optat per fer-me un testament a mida. Doncs és perfecte. O sigui... Clar. I el tinc guardat. Bueno, o sigui, vostè pot expressar la seva... No, jo no vull que em matin. No, no, jo tampoc, en principi. Vaja, no tinc cap pressa, vull dir que no. No, jo menys. Però li passo a davant, això per descontacte. Val, llavors... Què s'ha de fer després d'això? Això, vostè fa el seu traje a mida. Mira, jo li he explicat el meu. El que passa és que jo soc metge i soc una mica enxufat. Perquè llavors... Però, per exemple, la meva mare ho té. La meva mare ha fet una mida que el vam fer amb els germans fa 2 anys, quan va començar a tenir 98 anys i començava a estar malament, i ho vam fer un paper, i llavors aquest paper ho va portar a la seva metge de capçalera. I ella ho té en la seva història clínica i ho té a casa seva.
Jo dic, home, sempre que aterrissi algú per aquí, li ensenyeu això, perquè si aterrissa algú del servei d'urgències que no s'ho ha llegit, que ho tinguin allà. Llavors... I ho tinc tot preparat perquè els meus fills ho trobin quan em vagi, val, quan sigui sí, l'hora. No, abans, és que això és abans de morir. No vull dir que després és el funeral, això. Abans és les decisions aquestes en els últims... Val. Ara, molt bé, si ara hem parlat de lo que es pot fer quan un està sa o poc malalt, però després hi ha una segona fase que es diu quan un té les malalties aquestes cròniques. O sigui que ja no està sa com la majoria de la població, sinó que té, té ja les malalties aquestes. Llavors, això és una mica més concret, és una mica més específic, perquè ja no és tan genèric, ja no és... Jo no vull que m'allarguin ni escurcin en genèric, perquè comença a parlar de les seves malalties, de les preocupacions que té amb les seves malalties, de les coses que vol i no vol que li facin amb les malalties, o bé de qui prefereix que l'atengui i on vol que l'atenguin i què vol fer i què no vol fer amb respecte a això. Per exemple, decisions freqüents. Si ingressar en una residència o no, és una decisió freqüent, que llavors un la pot anar pensant, perquè això no és només un exercici d'aquell moment, sinó el que fa és preveure situacions i generar una, un ambient, diguem, una de presa de decisions, que l'ideal és fer-ho amb els equips que la tenen, l'equip d'atenció primària, si la tenen especialistes, o doncs, llavors començar-ho a parlar. Però el nom tècnic d'això es diu planificació de decisions anticipades. Què vol dir? Que en situacions, això, la definició d'això és que quan un té una o diverses malalties que algunes coses es poden preveure, per exemple, si un té un Alzheimer, pot preveure que perdrà capacitat de decisió perquè perdrà capacitat que diem cognitiva, per tant, ho pot preveure. I llavors, ja no és tan genèric, ja no és tan general, sinó que és dir, si tinc un Alzheimer i tinc capacitat de decidir, que primer designo algú que pugui decidir per mi, és fonamental aquest tema, que, és, que sigui una persona que és la que prengui decisions per la meva part, amb la que jo ja que coneix, que estigui escrit, també està molt bé, i parlar-ho amb els equips que la tenen. Es diu planificació de decisions anticipades, PDA. La planificació de decisions anticipades és la següent fase. És quan un ja està malalt, imaginem una persona que té un càncer i necessita fer tractament, pot escollir més o menys quins tractaments accepta o rebutja, o potser pensa, miri, encara que jo m'hagi d'allargar la vida només 2 mesos, com que aquest tractament és pesat i, és, i em genera toxicitat, decideixo que si s'ha de fer, que de no fer-lo. O prefereixo que m'atenguin al domicili, o a casa, o al metge de capçalera, i a l'hospital per fer això. Per exemple, la meva mare, que és a més molt simpàtica, diu, no vull ingressar mai més en un servei d'urgències d'un hospital de Barcelona. No vull, perquè ha ingressat 2 vegades allà, ho va passar molt malament, va estar 3 dies allà i les va passar molt canutes, i llavors això ho ha apuntat en allà, diu, no vull ingressar en un servei d'urgències. No perquè els professionals siguin mala gent, sinó perquè és un lloc en el que, bueno, això acaba de sortir un article científic que ho diu, que no és el lloc per prendre decisions de sentit comú, perquè els professionals que són bons solucionen problemes aguts, però no estan tan habituats a prendre decisions com aquesta que comenta vostè, perquè és més un lloc d'anar per feina amb aquest agut. Pues això és una altra decisió, també, quan un està malalt pot dir, pues jo prefereixo això. O, per exemple, una persona que tingui això d'insuficiència respiratòria, això de del pulmó, no? Una malaltia crònica, que ha ingressat diverses vegades en un hospital i l'han intubat i l'han portat a intensius. I pot dir,
Jo prefereixo la pròxima vegada que no em portin a intensius i no m'intubin, perquè, és a dir, quan pren aquesta decisió i la discuteix amb el seu metge de capçalera i amb el seu especialista, ja és conscient de que limita una possibilitat de tractament, però escolleix de no fer-la. I això, més que limitació, es diu adequació, que és vull que el meu tractament sigui proporcionat i d'acord amb els meus valors. Accepto les conseqüències d'això, val? Perquè prefereixo i decideixo, i els metges ho tenen que respectar, i això ha de constar a la història clínica, aquesta, per això. Però veieu que això ja no és la directiva al testament vital, eh? És més específic i més concret. Senyor Matas, bona tarda. Senyor Matas és un dels líders del projecte de... i president de l'Associació de Veïns de Vic Nord. Sí. És igual el del notari amb els testaments formals dels béns? No. Estaves abraçant allà, no sé. No, s'ha de complementar. Per això jo dic, un ha de primer reflexionar sobre això, reflexionar amb els seus equips, reflexionar amb la família i tenir-ho clar. I jo aconsello que ho tingui clar també la família, que és el que deia vostè, que és, ho parlo amb els meus fills, que és la meva mare, per exemple, ho tenim clar. Per tant, la recomanació és dir, si hi ha una situació urgent, a la història clínica pot estar, però de vegades per urgència o el que sigui no s'acaba de mirar això, però hauria, és obligatori, de fet. Sí, però si l'has canviat, per exemple, bueno, tu has canviat d'opinió, aquesta senyora, però això no hi hem entrat, però això és sempre fa 20 anys, no? Fa 20 però... anys que el fa i ara representa que el volgués canviar. Sí, sempre és reversible. Els registres estaran ben... No, sempre és reversible. O sigui, perquè un pot canviar, però inclús encara que no ho escrigui. O sigui, per exemple, aquest que vol dormir, ai, que vol morir a domicili, aquesta persona, pot canviar i dir no, doncs canvio aquesta decisió. I encara que no ho escrigui, l'acabal és la seva última decisió. Igual que en els notaris fan els testaments posant l'hora i el minut, perquè tu el pots canviar al cap d'un minut. Un testament. Però hi ha un notari al davant. Sí, però és més barat parlar amb el metge de família. Sí. Però el metge de família el poden canviar. Bueno, de fet, un testament val 50 euros, vull dir que tampoc és tan complicat. I el notari, que hi ha uns registres, amb un foli sí, i tal, sí. tal. Però si un té mecanismes de seguretat, Marta... La planificació no és un acte notarial. No. És a dir, el document de voluntats anticipades, si vols, sí que és un acte notarial, però la PDA, la planificació no és un acte notarial. És un... Bé, no? Acord assistencial que fas entre la persona i els professionals que la tenen. Per tant, això queda registrat en la història clínica. Exacte. I a més li podem donar una còpia al pacient i que ho tinguin. Val? I això, una setmana pot ser una cosa, però després hi ha unes altres complicacions que obliguen a lo millor a canviar les decisions que s'han pres la setmana. I no passa res. Mentre quedi registrat i es pugui respectar el que la persona vol, aquesta és la clau, però és la diferència. Sí. No? Sempre és reversible, sempre. I sempre... Igual que un testament, testament i el és testament sempre també. Reversible. Sí, clar. Clar, tu no fas un testament... No? Bueno, llavors sí que és veritat, sí que és veritat que jo estic... El que estava dient és que hi hagi clàusules de seguretat, que són sobretot la família, perquè és possible, pot passar, que l'equip que et rep en una situació potser urgent o no el trobi o no el busqui o no el busqui o no el trobi o pot ser que no tingui ganes de respectar-lo gaire perquè pot opinar una cosa diferent, no? I llavors, home, no, que nosaltres ho tenim clar, tenir una còpia, com deia la doctora Sarol, i tenir-ho clar, que és això que hem fet amb la meva mare. Si la meva mare té una còpia al rebedor, no, perquè és on s'ha de tenir la còpia, que és la que passi per allà, que s'ho miri, saps? No? Sí, perquè... No, per entendre-ho bé, representa que l'informe que tindrà el CAP, el que hem de fer, llavors, si el volem variar,
i no té res a veure amb l'estat físic d'aquell moment, és tornar a passar pel cap amb el canvi a dir que sigui. Exacte. I si hi ha alguna complicació, llavors serà també de mutu d'acord amb el cap o amb els metges que s'assolen, o amb el metge referent. Però el problema, Mates, és que hi ha situacions que són molt difícils de preveure, perquè en el transcurs d'una malaltia pots haver previst alguna cosa i altres no. Ara, quan una situació que no s'ha previst i per tant no tens... Com que tu has expressat els teus valors i preferències, no? Si la meva mare té una complicació que no havíem previst, de les que pugui tenir, com que ha expressat els seus valors i preferències i la metge de capçalera que té, que és competent, d'atenció domiciliària, que és competent, i nosaltres ja sabrem, diguem, aplicar la filosofia i els valors que ella ha tingut, encara que no haguem escrit si té això no farem no sé què, no? O sigui que, però per exemple ja sabem que no vol ingressar a urgències, que no vol ingressar en una unitat de cures intensives, perquè ja ho ha dit, no? Llavors, sigui quina sigui la causa, en principi, però bueno, podria haver-hi alguna situació, per exemple, si té una fractura de fèmur, que sabem que posant una petita intervenció potser s'immobilitza i no té dolor. Potser sí que hauria d'anar a Vall d'Hebron si fa això, però allò el que diu és que mai de primera instància ho fem. Estic posant exemples que, o sigui, quan tu has expressat això i ho has compartit amb el teu equip d'atenció primària, els teus especialistes si n'hi ha, i amb la teva família, redueixes el risc d'una mala decisió. Però no és el 100%, clar, perquè som humans també, no? I també s'ha d'entendre que de vegades hi ha equips que intervenen molt urgent. Una altra decisió que és una mica més difícil és això de no recuperar una aturada cardíaca, per exemple. O sigui, si està en aquesta situació, pot pactar amb el seu equip si té una aturada cardíaca que no la reanimin, perquè això de l'aturada cardíaca arriben uns senyors i unes senyores, uns metges i infermeres, i t'intuben, bueno, perquè han d'anar per feina, no? A no ser que hagis pactat no mesures de reanimació si tinc una aturada cardíaca, perquè és veritat que la gent que té una aturada cardíaca i té una malaltia crònica avançada, la probabilitat de que es recuperi és molt petita i de que es recuperi diguem, estant bé és pràcticament nul·la. Llavors dius, bueno, deixem la natura tranquil, no estem precipitant, però no estem, perquè, bueno, perquè és una situació. Per tant, amb els equips normalment, quan tenim temps per anar-ho parlant, dient, bueno, si passa això ho hem parlat, si passa això ho hem parlat, i això és el que es diu planificació de decisions anticipades, que és... No, home, no, perquè això és una limitació de l'esforç. L'eutanàsia és, per definició, apunta, és prendre mesures deliberades i actives a petició d'un pacient per escurçar la seva vida d'una manera activa i deliberada. En canvi, això és no prendre una decisió que, o sigui, que es diu limitació o adequació, que la podria perllongar per unes condicions molt difícils amb una persona que té una malaltia avançada. Ves la diferència? Sí? Vale, doncs molt bé. Ja ho ha apuntat l'estudiant. Sí. Perdó? Sí, també, clar. O sigui, irreversible vol dir que ho has de poder revisar quan vulguis. Ja, sense canviar. Sí. I llavors, per què et fan firmar 3 o 4 persones? Bueno, perquè en el cas, perquè és bo que hi hagi... Perdó, repeteixi la pregunta. A veure, si... Ja em recordo. Si en el mateix testament que ja has fet, pots afegir-hi alguna cosa. Sí, clar, perquè és reversible, és revisable sempre, tot el que vulgui. I llavors això dels testimonis, sobretot és quan no hi ha davant quan hi ha un notari, ell fa de testimoni. I quan hi ha, però això pot passar, jo m'he trobat, situacions assistencials que no hi ha notari per allà, que no hi ha, i llavors ho fem
amb dos testimonis, un metge, una infermera i algú de la família, i el malalt pot expressar això, i això és vàlid. Perquè llavors ells diuen un de la família o dos, i dos més que no siguin de la família. Bueno, pot ser un metge i una infermera. Llavors ells tenen una còpia de cada sí, un clar, d'ells. Clar, sí, clar, clar, sí. Home, tot el que afegeixi seguretat, doncs és bo. Llavors els hi tinc de passar a ells el mateix que jo afegeixi. Bueno, sí, clar, perquè ells, si no, es queden amb la versió anterior, això és igual que un testament. Ja. No? Sí, sí, sí. Doncs és el mateix, millor que se n'enterin. No, perquè si no... Val, seguim. Llavors, per tant, aquesta segona fase, que és quan un té una condició avançada, la manera de treballar les decisions es diu així. I la dificultat que tenim és que els professionals també necessiten formació, no? I capacitació per respondre amb això, perquè per prendre decisions amb una persona que les demana, aquestes decisions, has de tenir formació en ètica, en clínica també, has de tenir formació en comunicació, bueno, i és a dir que ara el que estem fent, intentant, és formar els professionals perquè puguin rebre aquesta demanda i la sàpiguen respondre a aquestes propostes que fan els pacients i les famílies. Perquè a la facultat no ens ensenyaven això. Aquesta facultat excel·lent de Vic ho estem fent, perquè amb els estudiants de segon una assignatura que els hi ensenyarem a fer això. Però a mi no m'ho van ensenyar, m'ho va ensenyar el meu pare, que era metge de Torelló. A Torelló estem en una situació diferent, estem més a prop del cel, sí, està uns metres a prop del cel, i bueno, jo ho veia amb el meu pare, que respectava els pacients i les seves decisions. I després ho vaig anar aprenent, però a mi no m'ho van ensenyar quan era... I ara els metges i les infermeres estem fent des de la càtedra molta formació. El departament també ha fet un curs online, així per internet, que es diu de planificació de decisions anticipades. Perquè si no, el metge que rep aquesta demanda no sap com formular-la, i això és una metodologia molt sistemàtica, preguntar sobre la malaltia, quins valors i preferències, quines coses li preocupen, què vol que fem per a vostè, o sigui, és una sèrie de preguntes que estan sistemàtiques. Llavors, quan les fas, pots fer un traje a mida, aquest traje a mida, perquè les persones puguin expressar, però, i això és el que consta, com deia la doctora, a la història clínica. Hem parlat amb per exemple, una altra decisió freqüent és si estàs en una residència, si tens una complicació, si et traslladen a un hospital d'aguts o no, per exemple. Doncs, bueno, hi ha molta gent que està en residències que diu no, si jo tinc una complicació, prefereixo que no em traslladin a un hospital d'aguts i que el tractament me'l facin aquí, el que pugui ser possible aquí. És una altra decisió sobre com, on vols que m'atenguin. Si estàs en una residència, el PADES també va a la residència? Sí, pot anar, sí. No ho sabia. Pensava que només era el domicili. No, és que la residència és el domicili, tècnicament. Sí, en aquest moment, sí, esclar. Sí. O té metges i infermers allà, però el PADES en principi pot anar a una residència perquè es considera domicili, però també hi ha equips d'atenció primària que hi van. Molt bé. La residència tècnicament és com està el domicili. Encara que de vegades no ho sembli, però és així, d'acord? Bueno, ara anem a una altra fase, que és aquesta fase ja molt més avançada, que diem terminal, que estem parlant no de persones que viuran 2 anys o 3 anys o 4 anys i que van tenir problemes, sinó que viuran 2 mesos, unes setmanes, un mes o 2 mesos, i és el que dèiem abans, malalt terminal, que té una limitació pronòstica, però de setmanes. I que, per tant, ja sabem que les decisions ètiques que es prenen són ja molt més concretes sobre... Es basen en el que hem anat treballant, no? S'han de basar en això, es poden revisar, no? I actualitzar, però ja són molt més concretes. Les més freqüents són si un està molt malament i, per exemple, no pot menjar, si posem una sonda o no posem una sonda. Per exemple, és una decisió. Això és sobre la nutrició, no?
o si posem un suero o no posem un suero, perquè no beu o no menja, però normalment no és aconsellable per aquest criteri de no allargar innecessàriament el tema de posar una sonda, perquè la gent no es mor perquè no mengi, sinó que no menja perquè s'està morint, que és una mica al revés, parlo en general, després. I també perquè la sonda, això també és un tema tècnic, però està bé saber-ho, de vegades es posava per evitar, en persones que estan enllitades i tenen una demència, hi ha una cosa que es diu aspiració, que és que del vent tanca malament l'estómac, llavors és com si vomitessin i s'ho empassen per la tràquea i tenen ofec per això, això es diu aspiració. Però s'ha vist que encara que portin sonda també la tenen, i a més la sonda en persones amb demència molesta molt, és a dir, que cada vegada més, sobretot si un ho ha expressat, no? Això que dèiem abans, si vostè ha anat expressant que no vol que li allarguin, el correcte seria no posar-li una sonda si està en aquesta situació, o no posar-li un suero per hidratar-la, per perllongar uns dies la seva... Aquestes són típiques. L'altra decisió, que és molt freqüent, és el que diem la sedació, que és diferent de l'eutanàsia. No ho dic que vagi prenent notes, perquè si t'ho pregunten, què és la sedació? La sedació és disminuir la consciència perquè estem davant d'un patiment o d'un símptoma que no es pot controlar d'una altra manera. Per exemple, és molt freqüent que, per exemple, persones amb demència que tenen el que diem delirium, o sigui que estan agitades, o estan... llavors podem baixar una mica la consciència perquè no tinguin això que amb elles els hi fa patir molt i fa patir els familiars. Però la diferència entre la sedació i l'eutanàsia, senyor estudiant, és que la intenció de la sedació no és escurçar la vida, sinó controlar aquest patiment. M'explico? O, per exemple, algú que tingui molt ofec i estigui patint molt perquè té ofec, doncs, d'una manera gradual podem baixar una mica la consciència perquè no tingui tant patiment per causa d'aquest ofec, si no l'hem controlat amb altres coses. No sé si m'explico, però és una cosa freqüent. De vegades s'interpreta malament i es pensa que és eutanàsia, però no és, perquè la intenció de la sedació és alleujar el patiment que no hem controlat amb altres motius. Abans era pel dolor, però ara que el dolor el controlem bastant bé, normalment és per ofec molt intens, o per exemple gent que té una hemorràgia molt massiva, que és una situació de molt impacte, molt desagradable, doncs llavors baixem la consciència perquè no hi hagi tant patiment. Si no s'utilitza bé, s'assembla a l'eutanàsia, però si s'utilitza bé, és un tractament correcte que té, perquè la intenció no és escurçar la vida, sinó alleujar el patiment. M'explico? És diferent. I es fa d'una manera gradual, que a mi l'eutanàsia és aquí te pillo, aquí te mato. Pam! I te mato, sí, te mato. Exacte. És apropiat aquesta frase, aquí te pillo i aquí te mato. En canvi, l'altra és, potser que posem alguna cosa per dormir, si vol relaxar-se una mica, això, no? Que és... aquests són tipus de... I per suposat del lloc d'atenció, no? Que prefereixo ingressar, prefereixo no ingressar, deixo que m'atenguin aquí o que... això... O deixo de fer el tractament específic de la malaltia perquè no té sentit, o vull que m'atenguin a casa. Això són decisions d'aquests dos o tres últims mesos o de les últimes setmanes de vida. D'acord? Comentaris? Quan això la família no ho entén... És que no està... No la senten, ara. Sí. Al cap de 5 minuts acaba. Sí. Amb la família, jo crec que això, com que no és previsible, el que hem de fer és anar-ho comentant. Nosaltres el que recomanem és que es faci una cosa que es diu conferències familiars, que és sentar-se amb la família per parlar dels objectius de tractament. Llavors, si això ho has fet 2 mesos abans i dius, miri, probablement perdi la consciència, llavors en aquesta situació preferim no posar sèrum, sinó que si has anat treballant prèviament, redueix la probabilitat de tenir un conflicte.
Ara, tot així, hi ha gent que per patiment doncs, ho veu com una eutanàsia o ho veu o no hi està d'acord o té conflicte. Per això és molt important haver-ho escrit. I això tenim una situació que li diem de la prima de Bilbao, la cosina, ara ho explico, que és, així és mig en broma, mig en sèrio. Perquè de vegades hi ha, imaginem una persona que està en aquesta situació molt avançada, que l'han cuidat dos filles, perquè els fills desapareixen més ràpid, i després hi ha una que viu a Bilbao. I aquesta que viu a Bilbao no... d'aquesta persona, i arriba no, un divendres de Bilbao, i es troba que la malaltia en una situació d'agonia i que no li han posat sueros ni sondes ni res perquè estava parlat i diu, home, és que s'està morint per això. M'explico? I amb això, de vegades hi ha alguna cosa de culpa, alguna cosa de patiment, i llavors s'ha de ser capaç de parlar, escoltar aquesta persona i explicar-li el que ha anat passant. No? Però tot el que puguem invertir perquè la família participi gradualment en aquesta presa de decisions, redueix el risc de conflicte, perquè permet aquesta adaptació de la família, perquè la gent de vegades no ho entén, que hi pateix molt o està molt obsessionada per la pèrdua no? I pateix molt. És un signe de patiment aquesta dificultat d'acceptar la mort d'un familiar, perquè bueno, hi ha gent que pateix, s'ha de ser comprensiu. Però jo crec que amb això, per això jo recomano molt que estigui escrit, perquè en aquestes situacions un argument molt important és dir no, mira, aquesta persona ja fa temps que en vam parlar, està escrit, hem dit això i aquesta decisió haver-la comentat amb la família, per exemple, hem decidit que no l'ingressarem en un hospital d'aguts perquè pot dir, home, si està malament perquè no l'ingressen a urgències i li posen sèrums i això és el que dic, no? Que és una negació o no poder acceptar aquesta mort imminent. És normal que hi hagi gent que ho visqui així. Tot el que haguem fet abans disminueix aquest risc de mala interpretació, de patiment innecessari. Què més? Només que el tenien, sí. Només dues o tres persones. No hauria de correspondre la promoció d'això, digui jo, el Departament de Sanitat o alguna cosa ja així, fa, perquè, però amb aquests ratis que ara aquests dies estem vivint, que han d'atendre tan ràpidament, tenen temps, a més, per dedicar-se a això? Bon. El metge de capçalera i dir, escolti, vingui, parlem-ne, a veure, és una decisió que encara que l'hagis madurat tu a casa, cal prendre-la amb una calma, certa no, per tranquil·litat. Això jo parlava de tres fases. La primera és quan un està bé. És que és més fàcil també anar preveient això. La segona és quan té malalties i la tercera quan està en una fase... Bueno, jo crec que els metges poden tenir dificultats de temps i també tenen més dificultats de formació si no tenen formació en com fer-ho, perquè no és fàcil, No és fàcil com a professional, no? Pues començar a engegar això. Això hi ha una anècdota del meu pare, que era metge, i va anar-hi una infermera molt joveneta de Torelló. I la primera visita li va dir, vostè, doctor, on li agradaria morir-se? I ell va dir, home, això no és una pregunta de la primera visita. Perquè és una pregunta de més endavant, no? Que parlem una mica. Clar, si m'ho pregunta el primer dia, ella es va passar molt vermella, era molt joveneta. Però aquesta noia el que li faltava era formació. Perquè en lloc de preguntar... El senyor vol parlar. O el senyor... Porta. Una de les coses que jo penso que és important per la declaració o pel testament és que davant de les diferències de la família, perquè avui en dia hi ha famílies que dels fills n'hi ha doncs, que són molt creients, altres que no creuen res, hi ha persones de diversa opinió, llavors penso que és molt important tindre la declaració firmada. Llavors, sí, això és el que afirmes tu i el fill o la dona, si pensa diferent, doncs el que val és el que un pensa, és com amb el testament, el normal. Si a algú no li agrada,
dir, per això està escrit i afirmat. Jo penso que s'ha de donar preponderància a la voluntat de la persona. Per això que jo crec que s'ha de fer, és aconsellable, bueno, és un indicador també d'autonomia social. Una de les causes és que estem en un país molt paternalista, com a cultura, i llavors la tendència és que els professionals prenen decisions amb la família, de vegades sense parlar-ho molt amb el malalt. Això típic, per exemple, de no li digui que té un càncer, perquè bueno, això és un exemple d'una cultura una mica massa paternalista. La intenció no és dolenta, quan algú diu no li digui que té un càncer, no està fent alguna cosa malament, sinó que està patint, pensant que si sap que té un càncer patirà més. Llavors els professionals hem de dir, bueno, esperi un moment, ja anirem avançant amb la informació. Però és un exemple de país paternalista, perquè que no, això no vol dir que sigui dolent, perquè també aquesta família preocupada perquè no sàpiga és molt cuidadora també. O sigui que té una part positiva, que és el compromís amb el pacient. Però això, per exemple, als Estats Units hi ha compromís il·legal. Si una família als Estats Units no pot dir no li digui, perquè és obligatori que li digui, de vegades brutalment, perquè et poden denunciar si no dius, o si ho dius a la família sense permís explícit del malalt. Aquí no estem tan així, vaja, va canviant, va canviant, hem d'anar cap aquí. Bueno, amb això, referent a això, jo crec que el primer de tot el que hem de fer és que les famílies es parlin. Perquè el document, sí que tinguis la firma, va molt bé, perquè si te reafirmes, però la comunicació és vital, això primer. Sí. Després el que diem a nivell cultural, sí. El tema de la mort és tabú. Fins que aquest tema de la mort sigui, no deixi de ser tabú, les famílies no en parlen. És a dir, que hem de treballar la mort des de les escoles. Hem de començar a parlar que la vida és finita i que hem de començar a prendre decisions de la nostra salut. Però això s'ha de fer des de les escoles i a mesura que anem educant els pares, els fills, i que aquest tema és un tema que hem de parlar. Referent als professionals, que jo sóc professional, a veure, la qualitat de mort també està referent als professionals. Si som pocs a cuidar, no tenim cures. Perquè la realitat és que ja veiem que cada vegada en tenim menys professionals, principalment infermeres, cada vegada tenim els ràtios més alts de pacients, pacients grans, fràgils, que ningú els atén. I això és una realitat que els departaments de salut han de donar resposta. I la població han de començar a exigir que volem que siguin cuidats. Però la realitat és que tant metges com infermeres cada vegada són menys i cada vegada la població està més malalta o més fràgil perquè l'edat avança. Sí, sí. I si això no comencem a solucionar, per molta voluntat que tenim els professionals de donar les nostres qualitats i cuidar les persones com ho necessiten i com han de ser, no tenim mans. Bueno, estic d'acord. Allà hi ha una altra... Bé, jo no tinc ganes de protagonisme, però en una anterior xerrada ja vaig haver d'explicar el cas, però penso que val la pena que el torni a explicar. Sí. Bé, jo sóc apoderat del testament vital dels meus pares. Sí. I de fet la reunió anterior va anar molt bé, perquè una de les coses que he gestionat des de, no sé quan la vam fer, és, jo ara tinc una còpia, abans també fèiem, nosaltres som 5 germans, també tots sabíem on estava dipositat, però per alguna cosa que ha passat en algun hospital, jo tinc la còpia, la tinc jo. Sí. Perquè em sembla que no està tan ben muntat. No, no està tan ben muntat. Llavors, per això jo deia que s'ha de tenir diversos mecanismes. Llavors, jo ara l'hauria d'haver portat el text, però si no recordo malament, jo estic apoderat per prendre decisions i per interpretar. Sí. És que això d'interpretar està molt bé escriure-ho, però no és fàcil tampoc de complir. No? Llavors, què és el que a mi m'ha semblat de fer? De moment n'he parlat molt amb els pares, he demanat una ratificació, perquè això fa almenys 10 anys que ho van firmar, sí. I sembla que ells estan satisfets de les poques decisions que he hagut de prendre, però ara el que em falta fer és el que comentàvem per aquí, ara em falta parlar amb els meus germans, perquè nosaltres som molts, i ja per les petites coses que han passat, sembla mentida que 5 persones tenen 5 criteris diferents. Tot i que legalment jo pugui ser el responsable, clar, no és una qüestió burocràtica això, és una qüestió també de convivència futura. Sí.
I jo penso que val la pena que anem parlant d'això. Sí, hi ha un projecte d'una periodista americana que va tenir un problema amb la seva mare, que es diu en anglès el projecte de conversa, The Conversation Project, si mireu a internet, que és això, o sigui que dins de les famílies es parli d'això. De fet, avui estem parlant d'això. O sigui que una de les conclusions és que potser que ho fem, i llavors, bueno, clar, això no pot evitar interpretacions, de, bueno, això també depèn de les famílies, i de, però sí que és veritat que si està escrit i hi ha un responsable, això és un tema, és rellevant, sobretot si els pares no poden prendre decisions. Si en poden prendre no és tan rellevant, perquè ho poden canviar, no? Però vaja, jo recomano que hi hagi mecanismes de seguretat, aquests que dèiem, per garantir això, perquè si a algú se li va a la olla, poder-lo centrar, que això pot passar. També som humans, no tot és automàtic. Doncs mira, jo explicaré una lligant amb el que has comentat. A casa són 14 germans. Ostres! I jo soc terapeuta de dol, especialista en això i acompanyament de la vida fa molts anys, i curiosament la meva mare ha mort fa 4 mesos. I jo ja havia parlat amb ella, havíem fet el paper pertinent, tot això, però bueno, a l'hora del final, de l'acabament de vida, jo m'he passat uns mesos allà a Aranjuez acompanyant-la i fent tot el que s'havia de fer, i la meva mare tenia molt clares unes pautes molt marcades. Hem fet el PADES, l'acompanyament a los paliatius a casa, jo he estat amb ella, i bueno, era curiosíssim com cada germà, a pesar de la voluntat que tenia clara ella, un, no li posis morfina, no li donis morfina que la mataràs, no ho fas, i jo pensava, aviam, lo important és la voluntat de la persona, no és les nostres pors i les nostres limitacions i les nostres inseguretats. El més important és això, el que la persona ha decidit, da igual que estiguem d'acord o no. I a casa meva, ja t'he dit, 14 persones, 14 maneres de pensar, i a vegades jo he parlat amb ells, els he fet converses llargues, perquè jo curiosament sóc la 13, sóc de les petites, i els germans grans, bueno, pues, no hi havia manera, la negació, la evitació, sí, que la mama no es pot morir, bueno, pues, aquí està el treball posterior, no? Sí. I l'educació, no? Però sort que la meva mare ho tenia molt clar, que jo estava allà, que he pogut bueno, estar allà, perquè si, jo estic convençuda que si no hagués estat allà, no sé què hagués passat, perquè la meva mare estava tot una mica, es va com desbocar tot, no? Sí. Ara, en aquest cas, també està molt bé tenir un equip competent, sí. Perquè l'equip és el que pot modular tot això, perquè, per exemple, en aquests casos de negació o de no acceptació, clar, el poder parlar amb professionals que tenen clar el pronòstic, no? Que, per exemple, això, bueno, que sabem que es morirà en 2 o 3 setmanes, bueno, doncs encara... Clar que més val sentència de jutge que de metge. Sí, sí. Tot que amb els jutges d'ara, no sé si és veritat. Millor que no, aquesta frase no millor oblidar-la, perquè els jutges s'han tornat molt bojos. Però vull dir que no sé si em detindran per això, però bueno, segurament sí. Però, sí, però jo crec que l'equip té la responsabilitat d'ordenar una mica tot això. Sí, identificar la gent que té més dificultats, atendre-la, comprendre-la, perquè també normalment són expressions de patiment o de no... I també doncs, les seves coses, no? Les culpes o el que sigui, clar, si són 14, uf, és molt complicat, però jo crec que la conferència familiar va molt bé i haver-ho fet molt abans també va molt bé, perquè això, però tot i així doncs, hi ha situacions, jo he vist situacions que són una mica... diguem-li malaltises de gent que no accepta, recordo casos de gent que no accepta i que permanentment, normalment és gent que té més dificultats d'adaptació també emocional o temes, o que es queda més sola, i llavors bueno, jo recordo diversos casos dels darrers mesos de gent que no hi havia manera que... Però bueno, tot i així l'equip té la responsabilitat de contenir tot això. Bueno, estem acabant. Alguna cosa més? Sí. No sé si sabré dir el que... Jo ara tinc el meu pare, que està amb oxigen 24 hores, té diverses patologies. La doctora de capçalera va dir, penja d'un fil.
perquè esclar, pot suposo tenir una crisi i això. Esclar, jo, a mi em van molt bé aquestes conferències, però esclar, són gent que no han entrat mai en aquest àmbit d'aspectes psicològics de la vida. Sí, sí. I això és el que em fa patir més, no sé, jo no sé quin grau d'acceptació ell fa, perquè això són tabús. Sí. Bueno, això és un tema molt professional també, eh? I llavors... Vostè no ha de fer de metge ni d'infermera. No, perquè jo sanitària no. Sinó que traslladar sí. aquesta responsabilitat als equips, no? Perquè són els que saben formular això i atendre-ho, sí. no? I esclar, jo per exemple visc amb els pares i jo tinc un germà, però és com que no el tingui, vol dir que jo... Soc, la que cuida és la meva mare encara, però vull dir que ja em puc trobar en una circumstància d'haver ja. De ser jo depèn de decisions, no sé sí. com dir-ho, esclar. Però tot el que es faci preventivament, és a dir... Per, i això com ho puc abordar? Doncs parlant no amb l'equip que el porta. De capçalera. Sí. sí, i si no amb el PADES, o sigui, bueno, amb els equips que el puguin atendre. I jo puc anar, per exemple, que ens coneixem molt tot a Fabregó i anar-lo a trobar. I es... Fabregó és un crac mundial. Home, ja ens coneix, bueno, sí, ha vingut sí, a casa. Bo. Bueno, és molt bo, va. Sí. Home, el Fabregó ho fa molt bé això, va, però sí. també en conjunció bueno, amb la capçalera. És... Ja ha vingut alguna vegada a casa i sembla que hi ha més... Bueno, bueno, pues... Però vostès també poden escollir el metge amb el que fan això. Bueno, m'explico, si no, perso... que forma sí. part de les decisions sí. també, que un pot dir, el meu interlocutor... Perquè l'interlocutor dels equips de vegades no és el que toca o no, sinó el que un té més sí, possibilitat bueno, això, de comunicació. Jo faré el testament vital, que vostè va dir que l'havíem de fer. Doncs, sí, però no perquè ho digui jo. Bueno, perquè... una vegada vaig anar a una conferència de la Mac Duranic i va dir que tothom havia de tenir testament. Doncs jo també vaig fer sí, testament. I tant, i tant. Que això ja fa uns quants anys. Faci els dos. No, un ja el tinc fet. Que... No. Jo veus, pel mateix preu... L'altre testament del notari sí que n'he fet diverses euros. Vegades. Bueno, sí, no. Pues a lo millor amb una gràcies, mica més li fan els gràcies. Dos. Vale, doncs dos per un. Eh? Bueno, acabem perquè heu d'anar a fer el testament vital immediatament. Sí. Eh? Una pregunta. Tenim un estudiant aquí. Creu que hi ha alguna acció ètica definitiva o que abarqui les necessitats de qualsevol pacient? És a dir, una solució per tothom? Una solució per tothom? Sí. No, la solució és individual. Apunta, apunta, és individual. Bueno, bueno, moltes gràcies. Ja crec que si ha estat útil, pues, anirem avançant. Farem un altre que digui com aconseguir morir en pau. Estaria molt bé això. Sí, però tots amb el testament, eh? Me l'ensenyeu i els que no l'han fet no poden entrar. Vinga, adéu, bona nit.